ràdio ha anunciat que avui s'ha fugat de la presó un piròman destacat. Fa 1,22 m i d'un bigoti ros i està considerat molt carinyós. És un cas especial de fòbia ancestral. La nit en què s'alegra el seu sant, però incendis al mercat, les rodes al seu pare, el món del moviment Si un cas us el trobeu, dir-li res no intenteu,